que és correcta i que és veritat per mi, i ells són persones independents que escolliran el seu camí quan creixin. Espero que facin una bona elecció. No. Eren les últimes hores a Israel i vaig voler tornar al desert a veure les pedres, els turons, un camell, l'horitzó. Per una estona vaig sentir que havia aconseguit allò que m'havia proposat. Caminar per aquesta terra difícil sense haver après cap gran lliçó. Passar-hi d'una manera normal, com si aquest ja fos un país normal. And as for those who live and die,